No sempre tenim l'avinentesa d'avui. 3 doctors en taula. Pare, mare i fill. Talment una trinitat de la sabidoria. Avui, com a bon portolà que és, toca acostar-nos al pare, Pedro Ramis, Pòrtol, 1947. Amic de tota la vida, magister de la Maiorissanci Escola Holística i professor durant molt d'anys a diversos centres d'ensenyament, tant de secundària com universitaris. Per les seves mans i coneixements han passat llargues tongades d'estudiants. I, quan ha pogut, i ha jubilat, s'ha dedicat a l'estudi i a la investigació, quasi sempre dins l'àmbit de l'època medieval. Universitats, traducció de fonts medievals i el pensament de Ramon Llull. Pere Ramis es va llicenciar en Filosofia per la Pontifícia Universitat Angelicum, de Roma, i en Filosofia i Lletres, per la Universitat de Barcelona. En aquesta mateixa universitat es va doctorar en Filosofia i Lletres, en 1989, amb una tesi sobre l'obra tardana de Ramon Llull. Ha dedicat la seva vida a l'ensenyament a diversos centres com a professor des de 1970 a 2010, de batxillerat, Sant Pere, Verge del Carme, Madre Alberta i universitaris, Sàssac i UNED. Ha tingut nombrosos alumnes de diverses especialitats, des de francès d'EGB fins a filosofia a nivell universitari, passant per l'ensenyament d'altres disciplines, com llatí, llengua espanyola, ABUP, COU i magisteri. També ha conreat l'escriptura acadèmica, llibres, capítols de llibre i articles científics. Es tracta de llibres dedicats a la història de les universitats, alguns llibres de traducció de fonts medievals, obres de Ramon Llull, Pere Joan Olivi, el Libe Judiciorum i estudis sobre el pensament de Ramon Llull. És magister de la Maiorissanci Escola Holística i membre col·laborador de l'Institut d'Estudis Hispànics en la Modernitat de la UIM. Ha fet diversos viatges i estades a Marsella i a Champprovença per perfeccionament del francès. Les seves principals aficions són la lectura, la investigació i el cinema. Ocasionalment segueix alguns esports, com el tenis i el ciclisme. Té la consideració de docent apassionat i vehement, especialment de francès i filosofia. És una persona seriosa i molt compromesa amb les tasques docents. Exigent amb les feines. Molt treballador. On pot trobar referències seves a les corresponents entrades de la Gran Enciclopèdia de Mallorca o al Diccionari d'Escriptors Lulistes de Sebastià Trias Mercant.